del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Tornem a casa, estem un poc cansats, a nit tocarem una hora criminal, però aquí en públic ens van tractar genial. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb l'esperança a flor de pell. Molt bona nit. Gràcies als que esteu ací per haver-nos acompanyat a veure aquesta fantàstica obra de Sergi, que no per la seva joventut té menys valor, perquè com ha comentat molt bé Josep Escribano, està molt ben realitzat, molt ben estructurat i compta amb els pocs mitjans en què tenies, compta perfectament el que bàsicament vau veure tots. Després entrar en la qüestió de l'anecdotari, que és bàsicament perquè acudim moltes vegades a algunes persones que han tingut la sort de cobrar un sou de Radio Televisió Valenciana i d'exercir algunes vegades mínimament una tasca pel valencià i les altres de formar la informació, perquè ha sigut així, és perquè acudim a aquesta sèrie d'actes. Jo com a titular perquè he estat i no vull que hi hagi massa, diré en principi, i per a no inserir-me excessivament en el món de Radio Televisió Valenciana, posar un exemple perquè així veig molta gent també d'una edat molt semblant a la meva, que se'n recordeu, per exemple, del ministre Álvarez Cascos. Álvarez Cascos va ser ponent per Aliança Popular contra la llei del divorci, que aleshores un enamorat del Ministeri, que era el senyor Fernández Ordóñez, propugnava des del PSOE i la UCD. Pues ja està tot dit. O sigui, el ponent contra la llei del divorci es va divorciar 3 vegades. Suposa que tot mentre estava veient aquest documental i el propi Sergi ha començat a donar excuses, n'hi ha alguns testimonis que pràcticament estan defensant justament tot el contrari del que suposadament estan dient les seues còpies. No posaré noms, però simplement a nivell de càrrecs o de títols, del SIC, un és editor, és a dir, el que diu que és caleta se fa, una altra persona és una filla o que siga d'un guardaespatlles d'Eduardo Zaplana Hernández Soro, cartagenero que va vindre així a triomfar, i l'altra persona, en fi, se dedicava a apostillar algunes manifestacions que realitzava aleshores la Conferència Episcopal de Madrid, un poc homòfobes, quan ell pràcticament practicava un tipus de tendència en aquest sentit. És a dir, la incoherència més total i absoluta. El que passa és que s'han aprofitat, o ens hem aprofitat com a mitjà de comunicació, de coses que a tots ens toquen la fibra. Per exemple, si sou il·licitants, a tots ens agrada saber si hi ha una certa sincronia entre calentura i calentureta, si la platja del Tamariz arriba a una determinada hora van més abueles o van menys abueles, si es tiren més sincroners per a que el cavall de Francesc Cantó caiga o no caiga en els carrers, i ens enganxen en això. Ens hi ensemblam, el piquem, i clar, perquè com que nosaltres sí que volem el país, perquè el volem, acabem al final d'una manera molt paradòxica, defensant el tancament de Radio Televisió Valenciana, anem a manifestar-nos en contra del tancament quan justament eren els elements que eren invisibles en aquest món. Escola valenciana, la gent que ha defensat l'idioma o la vertebració del país com a tal. Estos tios han trobat un país, quan no han lluitat mai per ell, han trobat un mitjà de comunicació fantàstic, modern, amb un gran pressupost, perquè clar, si hi ha els diners que no tenien ells, ni han tingut mai una responsabilitat patrimonial per a tindre que defensar fins i tot el malbaratament dels recursos públics que han gastat, i finalment això és el desficaci més absolut 24 anys més tard. Un desficaci que per altra part també cal dir-ho, davant d'alguns testimonis que puc sentir així, no era tan virginal en els primers anys de la Radio Televisió Valenciana amb aquest partit socialista. Com tampoc Trem, i el treballava aleshores, que Bassa i Zavala estaven en una caixeta del cementeri d'Alacant, o preguntar-me o posar-li de consellera de Cultura a una persona que serà el que siga, però que no coneixia l'idioma, com Pilar Pedraza, és una gran literata, però casualment si nosaltres tenim autonomia i una excusa per estar darrere és perquè tenim una identitat des de fa molt de temps. És a dir, és un sentiment molt contradictori i entraríem així en un tema, per això començava per el tema d'Álvarez Cascos, més moral que una altra cosa. En definitiva, este desgavell, el que sí que ha de servir-nos per acabar amb un poc d'optimisme aquesta intervenció és veure gent com Sergi que fa aquest gran treball, que a més, com dia a l'inici de la seva intervenció Josep Escribano, estem en una nova primavera, en una nova Florida, i esperem que no siga com la Florida de la Pitera, que floreix precisament quan va morir. Està clar que hem passat per coses infinitament més dures i després suposa que també hi irem endavant. I com comentava abans un altre company de Cidells, això hi irà endavant, clar, és que pitjor no pot eixir. Aleshores,
de ser optimistes, i en fi, me sap mal haver sigut tan destroyer en aquesta primera intervenció, però és una manera de definir per on van estil, bàsicament. Jo que ho he viscut des de dins i no soc periodista, no com alguns dels que reclamaven periodisme, diuen, jo feia l'oratge i per això em vaig passar a fer periodisme, a mi em va passar a periodisme, fes informatiu després de veure, jo dic, no, el que siga menys això. El que passa és que fem política fins i tot en l'oratge, i ja tindrem temps de contar-ho després com a anècdota que sempre queda bé per a alguns oradors.